Si us sembla bé, comencem. Bona tarda a tothom. Moltes gràcies per venir. A veure si va arribant algú més. I de totes maneres, doncs, començarem ja amb l'acte. Això va ser una xerrada breu que volíem fer perquè el dia 22 sabeu que les obres d'ampliació de la biblioteca estan a punt de començar i de fet el dia 22 de gener formalitzem contracte amb l'empresa i per tant 23, 24, 25 estem començant aquestes obres d'ampliació, que són unes obres importantíssimes. Aquí davant hi ha lloc. Aquí davant hi ha lloc. Parlarem molt ràpid, serà molt breu. Jo faré primer un petit repàs del projecte, que l'hem explicat moltíssimes vegades, ja en el mandat passat i en aquest mandat també. Després la regidora de Cultura us explicarà una cosa que jo crec que és important avui, que és com queda el servei de la biblioteca durant aquests mesos, que seran 16 mesos segurament llargs, en moments doncs, complicats i que per tant hi estem dedicant molts esforços perquè el servei de la biblioteca segueixi sent un servei que funciona i que la ciutadania el pugui fer servir. I per últim l'alcalde tancarà l'acte i us adreçarà unes meves paraules. Bé, la Biblioteca d'Olesa, recordeu que és del 1994 i que el 2004 es fa la planta de dalt. Val? És una biblioteca de 817 metres quadrats i és en el mapa de lectura de Catalunya, un estudi que fa la Diputació, on es calcula una mica quin és el tamany de la biblioteca que necessita Olesa per les dimensions de la població i la necessitat de servei que tenim. I es calcula que pràcticament necessitem el doble de metres quadrats. A partir d'aquí, el 2017, la Diputació encarrega un programa funcional que acaba amb un concurs de projectes i que guanya un projecte d'un grup d'arquitectes que defineix la biblioteca del futur. Aquesta biblioteca del futur, val, és una biblioteca que duplica pràcticament la superfície i que ja sabeu, perquè suposo que heu anat veient alguna informació, doncs és atractiva en molts sentits. En primer lloc, s'aposta per una biblioteca sostenible, no només amb el fons, sinó també amb la forma. No apostem per construir un edifici nou, sinó que apostem per rehabilitar i ampliar l'existent. Fem el mínim indispensable per convertir la biblioteca actual en part de l'ampliació del futur. Aquesta és la primera. La segona que fem, si vols, Josep, podem anar passant. Val, això seria la planta baixa. La idea és unir tot aquest edifici existent amb un nou edifici que es situarà al pati de sorra que tenim aquí al costat. I l'edifici tindrà una planta amunt. Una pregunta que ens podem fer és com és que el projecte creix en horitzontal i no creix en vertical, perquè un dels punts forts del projecte és que guanyem, a més, al centre d'Olesa un espai verd, perquè la teulada de dalt està destinada a ser una coberta verda on s'hi pugui fer actes, on s'hi puguin fer activitats i on es pugui gaudir doncs, d'un espai nou per estrenar en el mig d'Olesa. Tota la biblioteca compleix uns criteris de sostenibilitat que són, diguem-ne, molt ambiciosos. Val? No només des del punt de vista energètic, amb una climatització i una ventilació naturals passives de l'edifici que arriben doncs, als estàndards més alts, sinó també perquè hi haurà una reutilització de pràcticament el 50% de l'aigua i, per tant, la zona verda la podrem regar amb l'aigua que captem en un moment de sequera. Això és una petita aportació a una transformació urbana doncs, que no pot aturar-se i també perquè hi haurà producció fotovoltaica en l'edifici. A més, l'edifici tindrà entrades de llum que permetran il·luminar grans espais diàfans pensats per poder ser versàtils i per poder tenir diguem, una diversitat d'usos adaptada a el que ha de ser la biblioteca del futur, no només un espai on anem a consultar que evidentment segueixen una tasca molt important, la de consultar documents, sinó també un espai on anem a estudiar, a relacionar-nos, a generar cultura, a ser agents actius a l'hora de crear cultura i de crear coneixement i sobretot de compartir-lo. I per tant aquest espai diàfan que serà la nova biblioteca doncs permetrà justament això. I també abordarà algunes dels reptes que tenim sobre la taula, aules d'estudi, una mancança, un dèficit, diguem-ne, que s'ha suplert fins ara, però que, evidentment, amb aquesta biblioteca doncs, podem ampliar, etc etc. Va, jo crec que això ja ho hem explicat. Vale? Si algú vol anar al detall, jo li recomano que consulti el projecte, perquè a nivell de sostenibilitat, doncs, la veritat és que hi ha elements molt rellevants i de molt interès. Passem. Bueno, aquí hi ha un petit vídeo render, diguem-ne, que no sé si l'heu vist, però que és molt xulo i que explica una miqueta, es veu una miqueta com ha de ser la biblioteca. No sé si que funciona.
Ara, passem després. Va. Bueno, això quan el projecte, val? L'obra, que és el que ara ens enfrontem, val? És una obra de 16 mesos. És una obra al centre del municipi, en una zona d'una gran activitat ciutadana, cultural, social, i per tant és un repte que des de l'Ajuntament doncs, entomem amb totes les garanties que podem. Tenim una direcció d'obra, tenim una empresa que ha guanyat el concurs i tenim uns tècnics doncs, preparats per poder gestionar això també com es pugui. L'obra s'ha dividit en fases, val? I les explico molt breument i molt fàcilment. Les anireu veient a mesura que aneu passant per aquí. La primera fase aterra en l'edifici construït, on estem ara. Fins aproximadament al juliol d'aquest any, les principals obres s'assentaran en aquest edifici. Aquest edifici s'ha de rehabilitar, restaurar, perquè tota aquesta paret que tenim aquí desapareixerà i connectarà amb l'edifici nou. Aquí deixarem uns pladurs, que serà l'últim que tirarem a terra, diguem-ne, quan tinguem construït en aquesta part com aquesta, però al juliol aquesta part hauria quedat enllestida, tant aquesta planta com la de dalt. Val? I per tant, el servei de la biblioteca durant aquest temps es veu obligat a desplaçar-se. I el desplacem a la Casa de Cultura, que és el que us explicarà la regidora d'aquí una estona. A partir del juliol, tot i que pot ser que abans veiem moviments aquí de fonamentació, etc., però en principi, a partir de juliol, comencem amb els treballs intensos en el pati de sorra, que passaran per fer tota la fonamentació, fer tots els forjats i aixecar tota la primera planta. Val? Finalment, a partir del juliol i fins al gener del 2025, ens centrarem sobretot en la planta de dalt i en la zona verda i en tots aquells acabats que siguin necessaris. Val? Aquest ordre té un sentit. Un dels reptes importants, hi ha molts reptes constructius perquè com podeu, no només perquè hi ha un munt d'activitats diferents en aquests edificis, sinó també perquè evidentment s'han anat fent a trossos i hi ha detalls i hi ha elements doncs, sensibles que s'han d'abordar. Un és tota la connexió de cablejats i de serveis que connecten amb l'edifici on ara hi ha comunicació. Aquest és un element delicat i es volia abordar en una segona fase. I per això hem decidit, entre d'altres, hem decidit, doncs, tant amb l'empresa com amb els tècnics i els directors, doncs, fer aquest ordre, començar per aquest edifici i després sentar-nos en l'altre edifici. Finalment, quedarà el mobiliari. Segurament, a partir del gener del 2025, mentre s'acaba l'obra, doncs començarem a treballar amb la contractació de tot el mobiliari, que és un element molt important i que haurà d'acabar de coronar, diguem-ne, la biblioteca. Aquesta és una mica l'explicació per sobre de fases. Si algú té alguna pregunta més concreta sobre les obres, doncs hi ha el cap d'urbanisme que segurament us podrà respondre. Val? I ara li passo la paraula a la regidora de Cultura que explica una mica com queda el servei durant aquests mesos. Moltes gràcies. Bé, espero que se senti mínimament bé perquè des de fora queda el soroll una miqueta estrany, però bueno, és per temes de gravació. En quant al servei, com bé explicava el meu company d'urbanisme, el regidor d'urbanisme, actualment es veurà mogut, diguéssim, es traspassa a la zona de la Casa de Cultura, concretament a la sala 1 i la sala 2 d'exposicions. S'està adaptant i a dia d'avui i a partir del dilluns ens trobarem allà. Vale? En quant a les activitats de cultura que s'hi feien allà, és a dir, totes les exposicions culturals que s'estaven celebrant amb normalitat allà, la gran majoria seran traspassades a Cal Puiggener. Vale? Aprofitant que tenim un centre cultural tan important com és Cal Puiggener i una forma també de promoure'l és que aquesta activitat d'exposicions quedarà traslladada cap allà. D'acord? Aleshores, aquest nou emplaçament de la biblioteca serà per 7 mesos durant a la Casa de Cultura. I un cop finalitzi aquesta primera fase que ens ha explicat el Marc Serrador, tornarem a venir a les instal·lacions que tenim actualment, ja amb les obres fetes, però amb el mobiliari antic. D'acord? I aquest pladur que ens comentava abans de que separarà aquesta zona nova de la zona actual on ens trobem. En aquests 7 mesos d'obres on ens trobarem a la Casa de Cultura, seguiran a venir la majoria de serveis que podeu gaudir actualment a la biblioteca. No? El servei de préstec es farà allà, també tindrem l'hora del conte que se celebrarà en aquest cas a l'auditori de la Casa de Cultura. També disposarem de conferències i xerrades que es faran entre l'auditori i la sala de plens i tot això s'anirà formant en temps i forma. I els tallers és l'única activitat que per temes de dimensions quedaran posposats passats aquests 7 mesos d'aquesta primera fase. D'acord?
Aprofito per agrair a tot el servei, tant de biblioteca, que aquests dies estava fent la mudança, com els companys de participació ciutadana que han donat un cop de mà. En fi, tot l'Ajuntament està implicadíssim, tot l'equip tècnic està ja vivint aquestes obres, que encara no són visibles, però que ja s'estan arrencant. Així que és un sobreesforç per tots i aprofito per agrair la tasca. No sé si teniu algun altre dubte, em sembla que no em deixo res. Ah, sí, disculpeu, breument. Tant amb les associacions de veïns com amb els centres escolars ens hem posat en contacte des de l'Ajuntament per mirar que si hi ha la possibilitat de trobar un espai d'estudi alternatiu. Perquè, com bé us podeu suposar, aquesta sala 1 i sala 2 d'exposicions de la Casa de Cultura és molt més reduïda que l'actual biblioteca que tenim aquí. En quant a metres quadrats ens quedem molt més reduïts. Llavors, una alternativa que estem pensant i que no està definida del tot, però que sí que l'estem treballant, és de trobar espais com ara algunes associacions de veïns o centres escolars que disposin del seu local per poder oferir zones d'estudi, sobretot per temes adults. D'acord? Això, en tot cas, quan estigui ben tancat i quan estigui ben pautat, ho anunciarem i també farem un comunicat per tots els mitjans que disposem perquè ho pugueu aprofitar i pugueu, si coneixeu algú que necessita aquestes zones d'estudi, que les puguin fer servir. I ja està, moltes gràcies. Bé, jo per tancar només, crec que els companys ho han explicat d'una manera fantàstica, intentaré aterrar una miqueta més el dia a dia de les obres, no? I per què vull fer això? Per fer-vos doncs, demanar que tingueu paciència. És a dir, sempre que hi ha obres, sempre que a casa fem obres, al final crec que és important que tinguem paciència perquè hi ha molèsties. I evidentment unes obres, com deia el regidor Serradó, en un lloc on hi ha una vida social i hi ha molta gent que cada dia doncs, hi passa, al final creen molèsties als veïns, a la gent que normalment utilitza, i per tant és important que tinguem aquesta paciència, que us demanem que tingueu paciència perquè el resultat valdrà molt la pena. Com ja dèiem, serà una biblioteca oberta, serà una biblioteca que tindrà una amplitud espectacular i m'agradaria acabar amb una curiositat que ens explicava la Judit Leclerc, que és una de les responsables, arquitectes responsables del projecte, que quan fan aquesta zona verda a la teulada, a la primera planta, el que volen fer és traspassar una mica el pati de l'antic Hotel Gori en el lloc on teníem l'Hotel Gori i posar-ho a sobre de la biblioteca. No? I crec que és un punt històric que crec que val molt la pena i que està molt bé doncs, tenir aquesta mirada històrica també per saber que es recupera aquest pati i es posa sobre la biblioteca. Res més, gràcies a tots per haver vingut. Si teniu qualsevol tipus de consulta, ho podeu fer a través d'un mail a urbanisme@olesademontserrat.cat. Repeteixo, urbanisme@olesademontserrat.cat. Gràcies a tots per haver vingut. Si algú té alguna pregunta... ¿Qué empresa lo va a hacer esto? Somic. Los que hicieron la plaza... No, esta gente aquí en Olesa han ganado el primer concurso abierto, porque fue un procedimiento abierto, ganaron el gimnasio, la parte de arriba de la piscina. Y luego ganaron un segundo procedimiento abierto, que fue la parte de abajo del Boada, lo de quitar el gimnasio y convertir los nuevos vestidores y todo, y ese es el tercer concurso que han ganado. Cuando hicieron los pozos de cimentación, aquí que había una piscina, sí, los hicieron arriba. Aquí abajo la piscina tenía 3,5 metros de onda. O sea, aquí no han hecho cimentación, los agujeros que hacen para comprobar. Sí. Bueno, hemos hecho geotécnico, sé que se ha hecho. Se ha hecho tres puntos. Normalmente cuando haces, tú haces triangulaciones. Hemos buscado en el archivo el proyecto de la piscina, hemos buscado en el archivo todo lo que hemos encontrado, pero de todas maneras, uno de los grandes objetivos de haber cambiado y empezar por la reforma es por poder coger la zona de aquí y estudiar bien todo lo que sean los cables, los problemas de cimentación, lo que nos podemos encontrar con la piscina y todas estas dudas, que no queremos empezar por la obra y ya que quede parada enseguida porque hay una cosa sobrevenida que no queremos controlar. ¿Tenim algun altre dubte, pregunta del projecte? Em van dir això que havia pica-pica, no ho sé. Està de mudança també. Sí. No? Sí. Doncs ara és papelada.